que en el moment en el qual fracassi, previsiblement, del pacte fiscal, el pacte fiscal i el concert econòmic o el paquet d'impostos, segons com si ho va anomenant-lo, segons sigui el matí, la tarda o el vespre de cada dia, en el moment que això fracassi, en el moment en el qual es vegi clar que no hi ha absolutament res a fer des d'Espanya i que, a més, l'ofensiva del PP es vagi fent cada vegada més forta en quant a la immersió lingüística, en quant a l'eix central dels Pirineus, és a dir, cada dia, llavors és quan farem la presentació d'aquesta llei a efectes de dir que sí que hi ha alternativa i que sí que hi ha esperança per a Catalunya. És a dir, previsiblement Esquerra Republicana de Catalunya i Iniciativa de Catalunya Verds hi donaran suport i, per tant, depèn de Convergència i Unió. Com tant que no ho plantegem com una llei que declara la independència, sinó com una llei que determina quins són els passos que s'han de prendre per part del Parlament i per part del govern, en el cas de que hi hagi una majoria que així ho decideixi, per a obrir un procés d'independència. És a dir, el contingut del que ell proposa no és la independència. Ell el que proposa és, per dir-ho en termes escocesos, seria la Devo Mix, és a dir, tenir més poders d'autogovern o més recursos econòmics dins de l'estat espanyol. Per tant, d'una manera, diguem-ne, una mica, per dir-ho així, joganera, podríem dir que el titular aquí podria ser Catalunya pot ser un estat independent dins de la Unió Europea i jo faré tot el possible per impedir-ho. President Mas, de la Generalitat de Catalunya.